Hola, com estan? El jutge Llarena ha acordat mantenir la presó provisional sense fiança per al vicepresident de la Generalitat, Oriol Junqueras, el conseller d'Interior, Joaquim Forn, i els líders de l'ANC i d'Òmnium Cultural, Jordi Sánchez i Jordi Cuixart. I deixa anar, sota fiança de 100.000 euros, les conselleres Meritxell Borràs i Dolors Bassa i els consellers Josep Rull, Jordi Turull, Carles Mundó i Raül Romeva. 6 a fora i 4 que es queden a la presó. Per què 6 sí i 4 no? Doncs perquè el jutge hi veu risc de reiteració delictiva i que aquesta reiteració pot tenir conseqüències greus. El jutge individualitza les actuacions de Junqueras, Forn, Sánchez i Cuixart. Mirin amb quines paraules ho diu. Les seves aportacions estan directament vinculades a una explosió violenta que, de reiterar-se, no deixa marge de correcció o de satisfacció als que es vegin afectats per ella. Què considera el jutge que és una explosió violenta? El que qualifica de setge a la Conselleria d'Economia a Barcelona el 20 de setembre. El risc de reiteració de les seves conductes imposa a aquest instructor un major grau de rigor i cautela a l'hora de conjugar el dret a la llibertat dels investigats i el dret de la comunitat de poder desenvolupar la seva activitat quotidiana en un context despullat de qualsevol risc previsible de suportar comportaments que lesionin de manera irreparable no només la seva convivència social o familiar, així com el lliure desenvolupament econòmic i laboral, sinó la pròpia integritat física. En aquests quatre investigats, conclou Llarena, el risc de reiteració delictiva reflecteix la probabilitat que puguin reproduir-se actes amb greus, immediates i irreparables conseqüències per la comunitat. El perill, segons el jutge, no desapareix amb l'afirmació que abandonen la seva estratègia d'actuació, sinó que exigeix constatar que la possibilitat de nous atacs hagi efectivament desaparegut o que de mica en mica es vagi confirmant que el canvi de voluntat dels quatre que es queden a la presó, és veritable i real. No sóc jurista, però amb tots els respectes pel jutge, això, més que justícia, és revenja d'estat. O sigui, el que està dient el jutge és que Junqueras és el cap de l'organització que munta manifestacions violentes, que Forn és el conseller d'Interior que no les para, i Cuixart i Sánchez els que instiguen la gent a anar a aquestes manifestacions i a tenir comportaments violents. O sigui, que allà on tothom ha vist una manifestació sense violència, allà on tothom ha vist dos líders com el Jordis demanant a la gent que marxessin cap a casa, el jutge hi veu atacs, textualment. I no em parlin dels cotxes de la Guàrdia Civil que van quedar abonyegats. Jo hi era. I vaig veure que van deixar els cotxes allà amb la intenció que passessin coses. Sé, ho dic perquè ho sé, que els vigilants de seguretat del Departament d'Economia van oferir a la Guàrdia Civil aparcar els cotxes a l'aparcament subterrani de l'edifici i que la Guàrdia Civil va dir que no. I quan els Mossos haurien pogut establir un cordó de seguretat més gran i posar la gent més lluny de la porta del Departament d'Economia, ja era massa tard. Però l'expressió més indignant, des del meu punt de vista, és aquesta que els he llegit. Les seves aportacions estan directament vinculades a una explosió violenta. Mirin, els ho he dit moltes vegades, les paraules són molt importants. Si a vostè, així, de cop i volta, li pregunten digue'm què pot produir una explosió violenta, vostè contestarà en el 100% dels casos que una bomba. Qui posa bombes? Els terroristes, els violents. El jutge està dient que una manifestació que va durar 17 o 18 hores va ser una explosió violenta. Els està dient violents a Junqueras, Forn, Cuixart i Sánchez i està dient que tothom que va passar per la Rambla Catalunya aquell dia va participar en una explosió violenta. Fer servir aquesta expressió no és casual. No és innocent. Vol crear un estat psicològic. Molt en la línia del que ha escrit avui la campanya que començarà aquesta nit pretén presentar Catalunya com un país que necessita el rescat dels normals. Cada dia és més clar que les imatges de policies nacionals i guàrdies civils agredint votants l'1 d'octubre se'ls han girat tant en contra que els comencen a fer més mal a ells que a la gent que va rebre els cops. No poden suportar que tot el món hagi vist com peguen i necessiten desesperadament treure's la llufa i passar-la al sobiranisme. I he acabat escrivint, vigileu si aneu a Brussel·les, que els provocadors de falsa bandera voldran desacreditar els manifestants davant d'Europa, quan resulta que, de fet, els catalans ens perd l'estètica,
això ho va dir Unamuno, i els indepes més aviat munten concerts, com el d'ahir a la plaça Espanya. Ens diuen violents i no ho som, i no ens ho podem deixar dir. I no ho són Junqueras, Forn, Sánchez i Cuixart. I la millor manera de demostrar-ho és fer una campanya activa, alegre, convençuda, orgullosa, anar a votar el dia 21 amb un gran somriure i guanyar. Cal transformar el dolor i de la indignació en una victòria electoral. Llibertat, diem de manera indignada avui, per a Jordi Cuixart, Jordi Sánchez, Oriol Junqueras i Joaquim Forn, i que puguin tornar aviat a casa Carles Puigdemont, Toni Comín, Clara Ponsatí, Meritxell Serret i Lluís Puig. I que tinguem un bon dia.